Tren amb destinació Cervera. Propera parada Barcelona, Passeig de Gràcia. Correspondència amb línia 2 de Rodalies. Línies 2, 3 i 4 de metro y serveis regionals. Tren con destino Cervera. Próxima parada Barcelona, Passeig de Gràcia. Correspondencia con líneas 2 de cercanía. Líneas 2, 3 y 4 de metro y servicios regionales. R11 regional, destinació Cervera, estacionat a la via 1, és a punt de sortir. R11 regional, destino Cervera, estacionado en vía 1, va a efectuar su salida. Ah, vale. Ya. Sí, ya estás allí.